Advocat, avui el judici defensa un xaval. En altres conteses pot ser el seu fiscal. Ell mira qui paga. Què ha fet? Tant se val. Arquitecte, és que es mira cap aquí, eh? Que la torre em pugi recta, diu quan va al llit l'arquitecte. Ballarí, roda i roda el ballarí, jove, esvel i ben plantat, damunt de l'enfustissat, talment un fil a barquí que volgués fer-hi un forat. I aquest el bomber diu així: no es plany per l'hora ni el lloc si és per lluitar contra el foc. I en canvi, du el cor encès, anònim, valent, després, mig arcàngel, mig guerrer. Que admirables i envejables les idees de bomber. Cantant d'òpera. A veure si em coneixeu. La meva veu és divina i admirada tot arreu. Riallera i femenina, he triomfat al Liceu, a Nova York i la Xina. Però vaig néixer a Barcelona i encara que prima dona, no sóc una dona prima. Capellà, de petit li varen dir: noi, has d'anar cap allà. I ell submís va dir que sí. I ara que ja és cap allà, mira sovint cap aquí i anhela un llarg més enllà on fer el que no ha fet aquí. Impressor, recicla't, vell impressor, tu que en l'espai de poc temps has vist girar-se en rodó tots els antics fonaments d'aquesta professió per mort de l'ordinador, l'ineludible iceberg del vaixell de Gutenberg. Intel·lectual. Abans l'intel·lectual, per la gent del poble, era un que es guanyava el jornal esprement-se la mullera. I era lliure pensador i defensava el progrés i emetia opinió sobre tota qüestió sense com li ho demanés. I signava manifestos, defectes sovint funestos per al seu trist capital, car si no tenia un ral solia quedar a presó. Ara, però, ja no és igual. El nostre intel·lectual sap portar-se molt més bé. No fos cas que l'any que ve, per donar una opinió o signar algun redactat, perdés la subvenció de la Generalitat. Metge. El doctor, celebèrrim expert en el ronyó, se sent de cop una fiblada al fetge i, com que ell no en sap res i és aprensiu, s'alça, s'adreça als pacients i diu: la consulta ha acabat, me'n vaig al metge. Monjo. Per més cast que sigui el monjo, no sempre té el penis flonjo. Pagès. Tu saps que tot ho has comprat com sempre al supermercat, però quan ve el barceloní i et diu que no troba res tan bo com l'oli i el vi que tu li vens cada mes, somrius i et fas el pagès. Poeta. Si ve amb l'estómac buit sol en el catre, sovint té un guany, l'estalvi del psiquiatre. Psiquiatre. És un diàleg, aquest, eh? Doctor, estic desesperat, car la dona m'ha deixat perquè la filla s'ha adonat que m'agrada el meu cunyat. Però és que això no acaba aquí. Resulta que el meu cunyat, que és casat i emmainadat, és el meu fill a qui vol. Ai, doctor, em trobo tan sol. Doncs estiris el sofà. Però abans digui'm, com se diu, Josep, trist i negatiu, que em podria dir l'edat? 40, estic acabat. I em diu, quin ofici té? Sí, sóc psiquiatre, també. I ara, per final, per no cansar-vos més, acabo amb un autorretrat. D'alè atramuntanat amb certs tocs de garbí, rotunda veu de tro d'encuny palamosí, colrà de pell d'or vell i ullots de carubí, sóc el gripau més vell del català jardí. I sóc mon pare i ma mare i mon fill i mon germà. No tinc més lligam sanguini que el d'algun cosí llunyà, però em nodreix el record sòlid d'uns grans pares. Tinc amics i un remell de cossos joves m'endolceix sovint les nits. Què més vull? Sóc solter i lliure. A qui puc li dono ajut. Si veieu que un dia em moro, no em planyeu.
hauré viscut.